Molt bé. Amb la A, segon nom de Mozart. Adeus. Amb la B, embocadura del corneto. Broquet? Bé. Amb la C, composició musical religiosa amb nom d'agrupació musical de formació exclusivament vocal. Amb la C, composició musical religiosa amb nom d'agrupació coral. Conté la D, sistema de distribució d'arxius multimèdia mitjançant subscripció i de forma periòdica. No. Conté la D. Conté la D. A podcast. Molt bé. Conté la E. Conté la E, compositor que estrenà el seu concert de violí i orquestra al Palau l'any 36. Alban Berg. Molt bé. Amb la F, instrument de bisell i raó de viure de l'Eloi Foguet. Falta de bec. Amb la G, tipus de crustaci típic de Vilanova que adjectiva un tipus d'instrument de corda fregada. Tralla. Què has dit? Com és? Espera. Què has dit al principi? Conté o és... Amb la G. Vale, comença per la G. Tipus de crustaci típic de Vilanova que adjectiva un tipus d'instrument de corda fregada. Gamba. Vale. Amb la H. M'ho ha xivat, eh? He de ser sincera. El que em compta els punts m'ho ha xivat. Gràcies. Amb la H. Nom de l'abadesa i compositora anomenada santa i doctora de l'Església per Benet XVI. I del Virgenesta. Hildegarda. Molt bé. Conté la I. Conjunt instrumental originari de la zona occidental de Mèxic, intèrpret de corridos i ranxeres. Conté la I? Sí. Torna a dir-ho. Conjunt instrumental, conjunt musical originari. Mariachis, molt bé. Amb la J, estil musical creat de la fusió d'estils musicals afroamericans i de les bandes de carrer a inicis del segle XX. Jazz. Jazz. Conté la K. Aquesta anava... Bé, conté la K, anava més pel David. Conté la K. Variant musical del sudoku que, a diferència d'aquest, les caselles contenen notes musicals. Sidoku. Molt bé. Amb la L, des del seu taller, ens obre la porta a gaudir de noves sonoritats. Luthier. El taller de Luthier. Amb la M, composició musical dedicada al sagrament de l'Eucaristia de l'Església Catòlica Romana. Missa? Missa. Amb la N... Amb la què, perdó? Amb la N, nom del compositor que va vendre la seva ànima al diable per tocar el violí com ningú. Paganini. Paganini, sí. I el nom... Nicolò. Amb la O, compositor i pedagog, creador del remake de Cants Goliards més famós i hortera del segle XX. Orf. Sí, senyor. Amb la P, segons ell, aprendre música llegint teoria musical és com fer l'amor per correu. Amb la P. Amb la P. Un cantant d'òpera. Pavarotti. Correcte. Una frase, eh? Conté la Q. Bastonet amb mànec de fusta necessari per a porrejar instruments de percussió. Baqueta? Baqueta. Que no raqueta? No, que no raqueta. Amb la R, cognom del comandant austríac que li van dedicar al Paquito Chocolatero de la música clàssica. Amb la R, cognom del comandant austríac a qui li van dedicar el Paquito Chocolatero Radesky. Correcte. Amb la S, flux de dades constant d'arxius multimèdia que són rebuts per un usuari final enviades per un proveïdor. Flux de dades constant d'arxius multimèdia que són rebuts per un usuari final enviades per un proveïdor. Quina lletra has dit? Per la S. Ara ho estem fent amb aquella càmera i per internet. Streaming. Amb la T, ornament consistent en l'alternança ràpida de dues notes. Trino. Amb la U, maleït instrument de corda que ha despassat la flauta de bec de les escoles de primària. Ukelele. Vale. Amb la B baixa, punxin-xin, punxin-xin. Vals. Val. Amb la B doble, grandiloquent creador de del drama musical i renovador del gènere operístic nascut a Leipzig. Wagner. Correcte. Amb la X, instrument de percussió
variant del buiro, feta de carbassa i pròpia de les caramelles. He anat a putejar molt, aquesta. Aquest? No? Xifla. Conté la Y, planta hipòfita i hidròfila, de la qual obtenim el generador del so de varis instruments de vent. Conté la Y. Una planta de la qual obtenim el generador de sons, el generador de so de varis instruments de vent. La canya. Vale. I per últim, Z, amb la Z, compositor, professor i director del Conservatori del Bruc, aficionat als couplets. Samacois, correcte. Molt bé. Un aplaudiment, no? Gràcies.